Bona tarda, Carles. Doncs una trentena de pacients ja han estat atesos gràcies a aquest programa de l'Institut Goodman, que té un objectiu principal, fer que tots aquests pacients siguin totalment autònoms des de casa seva. Per això avui estem a casa de la Isabel, una de les pacients que ha format part d'aquest programa i que ara ja només ha d'anar al gimnàs de l'Institut Goodman perquè ja ha avançat en aquesta recuperació. Bona tarda, Isabel. Bona tarda. Doncs primer de tot, explica'ns quina va ser la teva lesió i com vas estar en aquests primers moments. La meva lesió va ser un infart medul·lar i que jo em trobava bé, no havia tingut mai res i vaig caure. Al anar-me a aixecar de llit vaig caure a terra i ja no em vaig poder tornar a aixecar. Llavors em van ingressar a Can Ruti, en Ruti em van dir que no tornaria a caminar mai més i jo crec que gràcies a haver entrat en un programa de l'Institut Goodman m'he pogut rehabilitar i penso arribar a caminar. Doncs anem a parlar justament d'aquest programa, no? Tu estàs a Can Ruti hospitalitzada i en comptes de fer aquesta rehabilitació a l'hospital decideixen incloure't en un programa on faràs la rehabilitació a casa. I per això el primer que has de fer a casa teva és instal·lar un ascensor. Exactament. Si no arriben a instal·lar-me els meus fills l'ascensor, jo no he pogut tornar a casa meva perquè tot són escales. I esclar, llavors els meus fills van optar per fer-me un ascensor. Primer volien agafar un baix, però van optar l'ascensor i sort no vaig tindre de l'ascensor. I a la que vaig tindre l'ascensor acabat, vaig estar 4 mesos ingressada a l'hospital i vaig vindre cap a casa amb l'ascensor instal·lat. I aquí, amb diversos professionals, vas avançar en tota aquesta recuperació, no? Com ha sigut també? Perquè t'hem vist que ara ja vas amb crosses, però que quan vas arribar aquí no podies caminar i havies d'anar doncs, amb cadira de rodes. Impossible. Llavors van vindre la Cristina, la Mireia de la Goodman i després Miquel. Em van venir i em feien rehabilitació aquí a casa i de mica en mica em feien agafar els caminadors, però no podia. Després vaig tindre unes diarrees durant un mes molt fortes i esclar, tot això em va anar minvant i no podia fer gaire cosa. Però bé, bueno, gràcies amb constància d'elles i meva he tirat endavant. Doncs moltíssimes gràcies, Isabel. Ara, justament, ens hem endinsat, no només ens hem endinsat a casa seva, sinó que també en una d'aquestes rehabilitacions habituals. Llavors, ara anem a parlar amb la Cristina de tot aquest programa en general, però ara veurem també a la Isabel fent una de les seves rehabilitacions, perquè ara ja comença a anar amb crosses. Tenim aquí amb la Cristina, bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs jo et volia preguntar, no? Hem vist com la Isabel forma part d'aquest programa de l'Institut Goodman. Quins requisits ha de complir un pacient que ha tingut aquesta lesió medul·lar per poder formar part del programa i poder tenir aquesta rehabilitació a casa seva? Bé, doncs ha de poder anar a casa seva i per tant per poder anar a casa seva, com la majoria de pacients es desplacen amb cadira de rodes, el que es necessita és que aquest entorn estigui adaptat, no? En el cas de la Isabel vam haver de fer primer una valoració d'aquest entorn, donar les recomanacions perquè ho poguessin adaptar i després, un cop està adaptat, poder venir a fer el tractament. També és necessari que tinguin un cuidador que els hi pugui donar suport, pugui també aprendre les necessitats que ells tenen, no? I que fins que siguin autònoms doncs els hauran d'ajudar, de donar suport. També que visquin a l'àrea d'abast del nostre programa, tot i que això ho estem intentant ampliar i arribar a més llocs, i que puguin participar d'aquest programa d'una manera, no? que tinguin la capacitat de participar-hi. La Isabel ens parlava que venia la Cristina, la Mireia i en Miquel, diversos professionals, no? Sí. Explica'm com es fa aquesta atenció i per què decidiu fer-la a casa, no? Per què és beneficiós que aquest tractament, una vegada la persona surt de l'hospital, es faci justament en el seu domicili? Bé, la intervenció la fa tot un equip multidisciplinar, no? Que està format per metge, per infermera, fisioterapeuta, terapeuta ocupacional, treballador social i psicologia, no? La idea és equiparar-ho com si estigués ingressat, però adaptant-nos a la seva realitat, no? Perquè amb ella vam decidir aquest programa, doncs perquè ella tenia moltes ganes de venir a casa, de tornar a casa, inclús de seguir treballant i des d'aquí. I aleshores aquest programa es va crear per ella i altres circumstàncies, no? Per exemple, per persones que tenen una lesió medul·lar,
però no poden beneficiar-se d'un tractament intensiu al nostre centre per diferents motius. En el cas de la Isabel, ella volia venir a casa, però hi ha altres processos, com per exemple oncològics, que necessiten seguir tractaments de quimioteràpia, de radioteràpia, de diàlisi, i que fan que no puguin aprofitar tant les sessions intensives i es beneficiïn més d'una cosa, d'un programa més adaptat a ells, no? I aquest és el motiu per al que es va crear aquest programa. I quan li vam oferir a la Isabel li va semblar bé, ella estava disposada a venir aquí abans sense fer un ingrés i vam començar a treballar amb ella, tots les persones d'aquest equip. Aleshores, les sessions es distribueixen, són sessions 2-3 cops a la setmana de fisioteràpia, de teràpia ocupacional, d'infermeria, i el seguiment també per part de treball social i psicologia, i després també sempre comptem amb les especialitats del nostre centre, no? Com si estigués ingressant, no? Pot venir a una consulta amb urologia, amb traumatologia, amb la unitat del dolor, amb tots els especialistes que es necessitin, igual com si estigués ingressada. Doncs moltíssimes gràcies, Cristina. Doncs Carles, ja hem vist com és una d'aquestes sessions hospitalàries aquí al domicili des de la part de l'Institut Goodman, i ja sabem que des de part de l'Institut el que volen és estendre també aquest programa a tot el territori.